Si feu un tomb per la platja de Sant Sebastià, veureu un castell gegant de sorra de 6 metres d'alçada que reprodueix l'edifici de l'Ajuntament de Viena. Hi treballen escultors vinguts de Portugal, Austràlia, Rússia i Holanda, que han estat convidats per la companyia alemanya Sun City per ajudar, amb aquesta obra faraònica, a promocionar el Festival de Cinema i Música que se celebra a la capital austríaca a l'estiu. Tenemos 200 toneladas de arena aquí, compactadas con agua, y nos da como 10 o 11 días de trabajo para hacer un edificio como vosotros pueden ver. Es todo un trabajo de minucia, hay que saber hacerlo, para que no se calla y para que sea bonito. El castell es completa amb dues muses i el podreu gaudir fins al 8 de juny, si les condicions climatològiques no són especialment adverses. De moment, el procés de construcció sembla que està causant prou expectació. Sí. Hem omplert, l'han comprat de sorra, vale? De sorra, una primera capa, fins més o menys a 3/4. Li hem posat aigua, a pressió en la bandera i també a dins de la pròpia sorra. I ara ho trepitgem per fer un bloc compacte, vale? Per poder treballar després la sorra com si fos un bloc de pedra, un bloc de fusta. No tant. Es preveu que el castell estigui enllestit el dia 31 de maig i que el 6 de juny es faci una festa oberta als ciutadans.